Aquest diumenge al migdia, els castellers de Terrassa han celebrat la seva 39a Diada Castellera, que ha estat la penúltima actuació de la temporada abans de visitar Vilanova i la Geltrú. La Diada ha comptat com a colles convidades amb els castellers de Sabadell, els castellers de la Sagrada Família i els castellers de Castelldefels. Els castellers de Terrassa han signat una bona actuació en la seva diada, amb un 4 de 8, un 7 de 7 i una torre de 7. A la ronda de pilars n'han fet 2 de 4. Tot i això, els castellers acaben temporada amb un regust agredolç. Som conscients de que hem estat fent la feina als assajos i crec que la colla s'ha vingut donar el callo i està al peu del canó durant tota la temporada. Sí que ens ha fet falta ser una miqueta més per a poder acabar de fer el passet endavant. Hem tingut algunes caigudes aquesta temporada que ens han condicionat, sobretot ens ha costat una mica acabar de trobar tots els recanvis per les caigudes i això ens ha fet que haguéssim de centrar esforços en recuperar i no en continuar creixent. Pel que fa a les colles convidades, els castellers de Sabadell han fet un 3 de 8, un 4 de 8 i un 7 de 7, a més del Banu de 5. Els castellers de Castelldefels han fet un 4 de 7, un 5 de 6, però no han pogut amb el 3 de 7, malgrat fer-ne dos intents. Han completat l'actuació amb dos pilars de 4. Finalment, els castellers de la Sagrada Família han signat un 3 de 7, un 5 de 7 i un 4 de 7, acabant amb dos pilars de 4.